Hola a tots i totes, benvinguts a un nou Fem Esport. Avui és divendres i com a divendres que és, anem a analitzar la jornada de futbol i de bàsquet d'este cap de setmana i algun event més que està disputant-se o que està a punt de fer-ho en la nostra ciutat. Per una banda, ja saben, el partit importantíssim del Gandia en el Clariano, front a l'Ontinyent, per a saber si són ja campions de Lliga, tenen ja els deures fets i el que resta de temporada, bueno, estan un poc més relaxats. Per l'altra banda, el Tavernes, que també es juga a tindre opcions de clavar-se en eixe play-off d'ascens i un club esportiu La Font que de guanyar pràcticament ja tindria de forma matemàtica la seva permanència en regional preferent. Parlarem d'això, també del possible campionat del bàsquet, de l'Unispil Bàsquet Gandia, que de guanyar seria campió de Lliga, i alguna coseta més com el triatló. Així pues, comencem en Fem Esport. I comencem a analitzar la jornada d'este cap de setmana en el grup quart de regional preferent. Ja saben que sols queden 4 partits per a finalitzar la lliga regular. Després quedarà eixe play-off d'ascens, que esperem siguen 3 partits més per al club de futbol Gandia. I tot està encara per decidir, llevat de que saben que el conjunt blanc i blau ja té la seva presència assegurada en eixe play-off d'ascens. Però este cap de setmana pot resoldre el segon objectiu o el segon problema, podríem dir, que és ser campió de Lliga 4 jornades abans de que finalitzi la competició. El diumenge, a partir de les 6 de la vesprada, el club de futbol Gandia visitarà el Clariano, un camp tradicional, històric del futbol valencià, per enfrontar-se al segon classificat, a l'Ontinyent 1931. I hi ha diverses opcions del que puga ocórrer este cap de setmana. Per una banda, que guanyi el club de futbol Gandia el seu partit i es proclame campió de Lliga, com dèiem, 3-4 jornades abans de que finalitzi la competició. Segona opció, que empaten. D'esta forma, també seria campió de Lliga, perquè quedarien 9 punts per disputar-se i es quedarien a 9 punts, amb el golaveràs guanyat per al conjunt blanc i blau, per aquell partit d'anada on va guanyar el club de futbol Gandia 2-1. La tercera opció, evidentment, és que el partit el guanyi l'Ontinyent 1931. Si passa això, es posaria a 6 punts del club de futbol Gandia i quedarien 9 punts per disputar-se. Per tant, pràcticament tampoc patiria en excés el conjunt blanc i blau dirigit per Adrià Ferrandis i mantindria totes les opcions. Això sí, li posaria les coses més complicades a l'altre equip de la comarca de la Safor, com és la Unió Esportiva Tavernes. Doncs bé, eixes 3 són les opcions que es barallen el diumenge en el Clariano a partir de les 6 de la vesprada. El que sí sabem és que el conjunt d'Ontinyent ha preparat per al diumenge una jornada espectacular per als aficionats, amb dinar de l'aficionat, amb activitats per a menuts i majors, perquè volen omplir el camp, ja que saben de la importància d'este partit. Volen tallar la ratxa de resultats regulars o negatius que han tingut en les últimes setmanes i saben que sols poden fer-ho amb la seua afició omplint el Clariano. Per tant, des d'ací el que hem de fer és portar quants més aficionats millor també al camp d'Ontinyent per a intentar aconseguir una victòria que marque ja, sí o sí, que són campions de Lliga prou abans de que finalitzi la competició. El dubte, el que parlàvem l'altre dia, per cert, qui serà el porter? Serà Vicent Puig? Serà Cata? Tot es resoldrà el proper diumenge. Això en el Clariano i el diumenge a les 6, però el dissabte tenim 2 partits també molt, molt importants. Per una banda, a les 3:30 de la vesprada, el Racing Algemesí rep el club esportiu La Font. Un Racing Algemesí que és penúltim, amb 17 punts, i que necessita guanyar sí o sí per tindre encara una mínima opció de salvació. I un club esportiu La Font que de guanyar es posaria amb 34 punts i pràcticament amb la salvació a la butxaca. No mateix temàtica, segons el que facin els rivals, però sí virtual, com ja la posseix. I és que Pedreguer i Contestano estan amb 5-6 punts de diferència per baix d'ell, junt també a l'Atlètic Benidorm, que és colista, i per tant, les coses posarien molt bones de guanyar este cap de setmana el club esportiu La Font, el dissabte a les 3:30 en el camp de l'Algemesí. I el Tavernes, que desitja que guanyi el club de futbol Gandia el diumenge per a poder arrimar-se un poc més en eixos jocs que donen accés al play-off d'ascens. El Tavernes juga en el Municipal Bayer el dissabte a les 5 de la vesprada front al Racing Benidorm. Un Tavernes que és quart, que té 43 punts, que està a 5 del segon, s'enfronta al cinquè, que té 42 punts i que està a 6
també del segon. Per tant, els dos aniran, com sol dir-se, amb el ganivet entre les dents per a intentar no allunyar-se d'aquest segon lloc que dona accés al play-off d'ascens. Jornada, com saben i com senten, vital per als tres equips de la nostra comarca. Qui també pot donar un col sobre la taula este mateix cap de setmana, com ja va fer la setmana passada, cert és l'Àngels Visión Units pel Bàsquet Gandia. I és que la setmana passada certificava de forma matemàtica la seva presència en la Final Four, com sol dir-se, en eixa fase d'ascens, i de guanyar dissabte a les 7:30 de la vesprada en el pavelló municipal del Poliesportiu de Gandia i front al Pic en Claret, ja saben, l'equip de Benimaclet de València, seria, de forma matemàtica, campió de Lliga, campió de la segona fase i arribaria a un partit molt complicat, com és el de Llíria, última jornada en el Pla de l'Arc, amb tot resolt, amb els deures fets i sense complicacions de cap d'haver de fer números per a saber si seria primer, segon o tercer. Per tant, importantíssim que dissabte, que demà mateixa, el Àngels Visión Units pel Bàsquet Gandia guanyi el seu partit, certifique de forma matemàtica que és campió de la segona fase i comenci a pensar ja, per una banda, si li donen la seu de la fase d'ascens, que per cert es resoldrà entre el 2 i 3 de maig, i segon, començar a mirar ja quins seran els seus rivals del grup A, del grup B i del grup D. Per tant, moment importantíssim per a l'Àngels Visión. Recorden, a les 7:30, el demà mateix, dissabte, en el pavelló municipal, partit clau per a saber si són campions de Lliga. I no obliden que este cap de setmana també es disputa el diumenge a les 8:45 més o menys en Telesafor i a les 9 en directe, allí in situ, en viu, des de la plaça dels Borja, del Demoll dels Borja, en la plaça típica del port, el triatló Ciutat de Gandia, en la seva 13a edició, al voltant d'unes 400, un poc menys de 400 persones es donaran seu, allí es donaran pista en el triatló Ciutat de Gandia, organitzat pel Club Triatló Gandia i que podran veure en directe a través de Telesafor i, evidentment, també en telesafor.com. Recorden, tot en alta definició. Recorden, diumenge a les 9 la prova, uns 15 minuts abans, a través de la nostra televisió. 13a edición del Triatló Ciutat de Gandia. Domingo 24 de abril desde las 8:30 de la mañana. 750 metros nadando. 21 kilómetros en bici. 5 kilómetros de carrera continua. Y todo en directo por Telesafor. Con todas las imágenes y los comentarios de Marco Oliva. El domingo 24 de abril, una cita con el deporte en estado puro. Y desde el puerto y playa por la televisión de Gandía. Y en alta definición HD y por streaming telesafor.com. I fins així el Fem Esport d'este divendres, sense oblidar-nos que en estos mateixos moments s'està competint en Corea del Sur, ja saben, eixe campionat del món de taekwondo de Pumse, on està el gandià Gustavo Díaz. Esperem que aconseguisca una gran posició en este campionat del món. El dilluns li contem tot, així, en Fem Esport. Passen un grandíssim cap de setmana i ens veiem el proper dilluns.